Bé, per mi, Jesucrist, diguem-ne, és una persona que sempre m'ha acompanyat des que tinc ús de raó. En la família, en les meves relacions humanes i socials, sempre ha estat com un referent. Per tant, no me'n recordo d'un moment exacte, sinó que sempre ha estat això, la referència que m'ha donat sentit a les coses que he fet. Aquesta pregunta em sembla molt interessant, molt important, i és una cosa que he pensat moltíssimes vegades. Quin sentit té el sofriment a la nostra vida? I he arribat a la conclusió que el sofriment és allò que ens humanitza plenament, perquè quan som capaços de donar sentit al sofriment, transcendim absolutament, vivim de forma plena i espiritual. Per tant, la vida profunda és aquella que es pot viure d'acord amb uns principis, malgrat aquest, diguem-ne, patiment profund que pots viure en determinats moments de la vida. S'ha de fer una lectura positiva, jo diria. Hem de ser capaços de fer una lectura positiva de la vida dura, de la vida que no tot ens va bé, que és la vida real, i aleshores mirar d'aplicar aquest sentit de la vida fins i tot en els moments més difícils. L'altre dia em vaig trobar una persona que em va preguntar precisament una cosa similar, perquè se l'havia mort un germà, i em deia, això és just? I jo li vaig dir, segurament no és just, perquè la vida no és justa, però nosaltres no sabem quins són els designis de Déu, i per tant hem de ser capaços de viure d'acord amb aquestes referències. I això és molt difícil, això no és gens fàcil, però jo crec que és el que li dona la gran dimensió humana al ser humà. Poder fins i tot dir, és injust, però ho vull no comprendre, perquè potser no comprendre, però sí té un sentit, té un sentit, i jo crec que això és el més important, mirar de tenir un sentit en totes les coses que fas en aquest món.